Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Crítico 3. No hi ha manera, tu, que no arribarem mai així. Bueno, tio, jo què vols que faci? Hi ha cotxes, no puc tirar. Avui tots els cotxes volen anar al cinema. Què hi farem? Pues no arribem, Bueno, No, ja us ho dic jo que no arribem. Bueno, i què fem? Jo no puc fer màgia i no puc volar, nois. Així que, sorry. Algú té alguna idea? Podríem fer alguna cosa, jo què sé. Voleu cantar alguna cançó? Nois, ojo com es pot girar la tarda, Sabeu aquest any 2021 quina pel·lícula fa 20 anys d'aniversari? No. Pirates del Caribe. El Senyor dels Anells. La Comunitat de l'Anillo. Ostres! Ostres! Es diu ràpid! Es diu ràpid aquest nom, Són molts anys, 20 anys! Mare de Déu! Érem nens quan la vam veure. Sí. Com vam vibrar? Quantes joguines i quants jocs? Vam viure el merchandising al McDonald's. Al tope, al tope. A full. Videojocs, figuretes... Fins i tot els llibres. Espases en Legolas, que jo tenia, evidentment, perquè jo en una altra vida he sigut en Legolas. Tu ets en Legolas? Jo era Aragorn, jo volia ser l'Aragorn. Que mítica aquesta pel·lícula, no? Podríem dir que és una joia del cinema, sí o no? Sí. Home, sí. L'és, home. Ara, és la joia per excel·lència. La joia del cinema, no? Si la valoréssim a dia d'avui, com ho veuríeu? Perquè, clar, han passat alguns anys ja. El context, el criteri potser ha canviat. Ha evolucionat una mica. Ostres! Oriol, Adrià, crec que tenim a les nostres mans un programa. Crec que sé per on vas. Oriol! Jordi? Què us sembla si agafem aquesta joia del cinema i li passem un test de qualitat? M'agrada! I mirem si realment és una joia del cinema o una pedra que brilla molt. O sigui, amb els prismàtics d'avui en dia, no? Exacte. Bueno, seria prismàtic, amb la lupa. Amb la lupa. Sí, amb la lupa. Estic content perquè això vol dir que he de tornar a veure la Comunitat de l'Anell, amb la qual qui li diu que no a aquesta proposta? I us diré una cosa, la vaig veure fa poc perquè va ser Nadal, així que no m'importa tornar-la a veure. Ostres, i com li podríem dir en aquests capítols? En aquest programa. En aquest programa, com li podem dir? Clar, joies del cinema. M'agrada. Molt bé. Nois, per què no fem el primer programa de les joies del cinema? Emma! Doncs aquí estem, no? Benvinguts i benvingudes! Hosti, tu, nou programa de joies del cinema, no? Quina il·lusió! Un contingut bastant sol·licitat per la comunitat. Quan fareu pel·lícules antigues, quan revisionareu pel·lícules old school, totes aquestes coses. Doncs aquí estem! Avui ha arribat el dia! I amb quina millor que Senyors Anells, la Comunitat de l'Anillo! Uau! No és el nom, ja estoy! La primera pel·lícula de l'adaptació de la trilogia de J.R. Tolkien. Déu, escriptor, Déu. Molts us preguntareu, no?, si estem qualificats per fer aquesta tasca. Que sapigueu que aquí, els tres, tenim la versió extendida de les tres pel·lícules. I l'hem vist repetides vegades. I sí, en Frodo estava qualificat per portar l'anell fins al Monte del Destino. Nosaltres estem qualificats de sobres per fer aquesta crítica. Home, perquè en Frodo... al principi no diries, aquest tio serà l'heroi o no. Voleu que se'n faci 5 cèntims de què va? Sí, perquè ara mateix... Ens situem a la Terra Mèdia, un món màgic i fantàstic. I fa uns anys, fa molts segles i mil·lennis, que es va morir en Sauron. Però aquesta força malvada comença a despertar-se. I sobre qui recaurà la missió d'acabar amb aquesta força? Sobre un hobbit, que es diu Frodo. I quina és la missió que ha de fer? Doncs ha de portar un anell al Monte del Destino. I per fer-ho, en aquesta primera pel·lícula, ajunten un grup de persones, herois, que es diuen la Comunitat de l'Anillo. Entre ells hi tindrem 4 hobbits, un elf, 2 humans, entre ells l'Aragorn, el millor, i un enano. I un mag, per cert, que me'l deixem. Molt bé. I és la sinopsis. Tota una banda de salsitxes, no? Majoritàriament. Sí, tot tites. Tot tites. Adrià, per què no ens expliques o ens dius qui actua en aquesta pel·lícula? Quin és l'elenco Ostres. d'aquesta meravellosa història? Qui la fa aquesta pel·lícula? Això m'agrada. L'important d'aquesta pel·lícula és la Comunitat de l'Anell, per tant diré la Comunitat de l'Anell. A la número 1, Gandalf el Gris, el mag, interpretat per Ian McKellen, El millor. conegut també per Magneto The best. a X-Men. Amb el número 2 tenim el millor personatge de tota la comunitat, en el qual jo sóc la reencarnació d'ell. Legolas!
Orlando Bloom, Orlando Bloom, el que mític. també el coneixereu amb el nom de Will Turner a Pirates del Caribe. Amb el número 3, el nostre rei, Viggo Mortensen. Aragorn, perdó. Viggo Mortensen. També conegut com el Capità Fantàstic. Que bona que és aquesta pel·lícula! Molt bona. Amb el número 3 tenim un nan que es diu Gimli i que està interpretat per John Rhys Davies. He buscat i rebuscat i he vist que ha fet la primera de l'Arca Perduda d'Indiana Jones. Dic que aquest tio va acabar fins als ous De la barba, oi? del maquillatge i tot, Sí. que es veu que... Que a més anava com enxubat allà dins. Sí. Amb el número 5 tenim en Frodo Bolson. Elijah Wood, L'he aixegut. que ens l'estimem i l'odiem a parts iguals perquè va fer una pel·lícula que es diu Ah, ja sé quina vas a dir. sé quina vas a dir. Cazador de brujas. Cazador de Brujas. Cazador de brujas. Una pel·lícula Quina- molt dolenta, Molt. però ha fet altres pel·lícules com Hooligans. Molt boníssimes. Molt bona. bona, molt bona. Després tenim la roca dura, el mur de pedra que no... El tsunami de lo impossible L'heroi. li fa pessigolles. L'heroi. Sam Sagat Gany! L'autèntic heroi! L'autèntic heroi! El mur de la comunitat. Sí. El protagonista i heroi! Home, l'autèntic Tot. protagonista de la pel·lícula. Interpretat per Sean Astin, Sean Astin! que també he mirat pel·lícules així conegudes i he vist ara- els Goonies. Evidentment. A mi, els És que Goonies... després, ja... Què? Els Goonies. Tenim també el pitjor dels personatges d'aquesta comunitat, el que sobra, Sean Ben. Però Què dius, tio? Però què dius? Que és un tio que no entén, no entens aquesta pel·lícula, tio. Quan més cops mires El Senyor dels Anells, més te n'adones Qui que el és vol? un heroi. Oh! I que està fet perquè El quan ets petit necessita. pensis ai, És que ai... El reflex del que ens transmets a tots els fans de Tots? El Senyor dels Anells Calla't, tio. és el que et passa al final d'aquesta pel·lícula. És en Vaya matar. Ned Stark. L'Àlec de 006 GoldenEye. Finalment, en aquesta llarga llista de membres de la comunitat tenim a Billy Boyd, que el coneixereu per Billy Boyd. Pippin. Oh! Ha fet Chucky. I un altre hobbit, que es diu Merry, Dominic Monaghan. També el coneixereu pel seu Sí. personatge molt famós de Perdidos. It's not Penny's boat. Penny's Not boat. Penny's boat. Voleu que us expliqui una curiositat sobre aquest nou actor? Home, res em faria més Vols feliç. entrar a la teva secció recent estrenada la setmana passada de... Sí. Les curiositats de l'Oriol? Sí, Crec que la sé. és probable. Però... Bueno, doncs us ho diré. Es van tatuar tots una paraula en èlfic. Oh! En sèrio? Sabeu quina? Quina? Nou, perquè eren nou. Oh! I tots porten tatuat el nou en alguna part del seu cos. Oh! En èlfic. Ets En èlfic. de la comunitat de l'anell. Sí. Sí. És que gravat de per vida, Per Dir anys. que això dels tatuatges ha transcendit perquè els Marvel. Vengadores també s'ho han Marvel, fet. Marvel Bueno, també. és que ser vengador també. Ei, però qui són els originals? Els de la comunitat de l'anell. I fins aquí la secció de les curiositats. Molt bé, molt bé. Bueno, us estareu preguntant qui va dirigir aquesta gran obra d'art. És en Peter Jackson, un director molt poc habitual. Se'l recorda, sobretot, pel Senyor dels Anells, perquè és un tio que aquests llibres li encantaven i va dir, vaig a fer la trilogia que es mereixen. I ho va aconseguir. No, i tant. És que ho va aconseguir. Però ha aconseguit- Quantes vegades Sí. algú s'ha proposat fer això i ha fallat en l'intent? La carrera cinematogràfica de Peter Jackson va començar amb pel·lícules com Brain Dead, de zombis, unes risses, increïble, Brain Dead. O sigui, llavors va fent pel·lículetes, tiqui-tiqui, fins a arribar Tacatà. La Coret de l'Anillo, Les dos torres, El retorn del rei i, a part de El Hobbit, que vindria uns anys després, que ho va partir en 3 parts, Sí. i han sigut una mica més polèmiques, dir que entremig d'aquestes pel·lícules en va fer una que també Quina? va ser força famosa en el moment, i és King Kong, de Jack Black. Ah, d'en Jack Black. Són pel·lícules que Just després- han tingut bons videojocs a darrere, eh? Que vol dir Jack King Kong, és veritat! Tu i jo ens vam passar el King Kong junts, eh? Ei, abans de continuar, intenteu definir amb una frase aquesta pel·lícula i què significa. Endavant, Jordi. Per mi, La Comunitat de l'Anillo va ser la pel·lícula que em va ensenyar que les pel·lícules podien ser més. Uau! És així. És que la meva no defineix la pel·lícula, però és que és una cosa molt friqui. Bueno, és igual. Després de veure El Senyor de los Anillos, he fantasejat fins Encara? ahir en un món actual amb orcos i jo amb un arc i una espasa. Saps què? Que jo també. Però és que a més tinc poders especials.
Em surten unes ales de l'esquena, comença a volar. Sí. Volem aquest relat de l'Adrià Salespín. Tenim novel·la, no? Tinc, és que és tal còpia del Senyor dels Anells que és que no és viable. Saps? Jo havia pensat, però és que no sé com fer-ho curt. Plató, el món de les idees i el món de lo comú, lo mundà, doncs el Senyor dels Anells transcendeix amb dos mons i és lo ideal com a pel·lícula i saga, i a la Terra també. Saps? M'explico o no? Oh! És l'únic que transcendeix. És utòpica. Utopia màxima. Oh! L'ideal. Oh! L'ideal de saga fantàstica. Oh. Nois, doncs abans d'entrar a valoracions o desgranar-la, podríem tirar d'algun tràiler o alguna així per refrescar-nos la memòria, no? Va, busquem un tràiler. O aquest segle XXI ha donat coses dolentes, però també ha donat coses bones, com és un mòbil smartphone amb dates il·limitades! Ui, Adrià, estàs dient que ens passem aquest embús mirant el Senyor dels Anells? En versió extesa! Sí! 4 hores! Me alegro de que estés conmigo. Tio, és que no puc, amb ella. És boníssima. Pot sempre amb mi. Pot Mare amb mi de Déu! Bravo! És que no cal dir res més. No cal dir res més. No cal. Com deia, la perfecció absoluta. Et demostra que una pel·lícula es pot prendre el seu temps, que pots fer una pel·lícula de 4 hores que sigui intensa, brutal, que et faci vibrar, que et faci gaudir. Mare de Déu. Una pel·lícula que et demostra que en maquillatge no et cal CGI. No cal CGI. Una pel·lícula... Moment. No cal. Dos punts. cal. No Des cal. d'aquí fem una crida, sisplau. Si no heu vist La Cueva de Grillo, mireu-la. Però els que l'heu vist, és que compareu aquests orcs, la por que fan, el que transmeten i tot, sent maquillatge, Maquillatge, ja està. que l'actor actiu Ja està. passa fatal, Fatal. Però, quin resultat. per Quin favor. Amb el dolent del Hobbit, compareu. Exacte, Sí. el blanc aquell, Sense... amb és que el Uruk-hai de la U. és que Amb no, l'Uruk-hai de la U. Saps què no es pot representar amb el CGI? Ara això és molt catòlic, el que diré. Però l'ànima. És que no es representa l'ànima. Tens tota la raó. Es representa tot, totes les seccions, tot el que vulguis, però Tens tota la raó. no és Ànima. humà. El que mata en Boromir, spoiler, transmet. Que bé l'humor. Es pot demostrar que en una pel·lícula d'aventura, amb acció també i amb drama, l'humor pots està hi ficar ben humor, posat. però no cal... Exacte. L'humor està ben posat Que perquè té sentit en els Sí, personatges. sí. No és una sitcom Que ben feta. fotuda dins d'una pel·lícula que no té res a veure, no? Què hem fet? No entraré a valorar la història, perquè evidentment està basada en uns llibres. Exacte. Però la comparació inevitable amb Joc de Trons i El Senyor dels Anells, hi veig una cosa claríssima només amb aquesta pel·lícula, i és lo bé que transmet la fantasia, el més enllà que hi ha darrere aquestes aventures fantàstiques, El Senyor dels Anells, i què malament que es fa a Joc de Trons, on no ho he vist mai representat tan bé. Què són els elfs? Què són els valors dels enans, dels humans? És que tot això... La màgia hi és, però no hi és. Que ben plasmats que estan, és que és brutal! I, bueno, obro el meló de la banda sonora. Oh! Obro el meló Endavant, de la Jordi, banda endavant. sonora. Obre-la. Howard Shore. Oh! Collons, és que no puc dir res més, o sigui... Gallina, pell de gallina. Ha sigut posar play i és que cada moment que sona la banda sonora, cada raça, cada escena, cada moment, cada acte té la seva pròpia música que defineix perfectament el que estàs sentint Saps què passa? al teu cor. Si l'espasa Exacte. d'en Frodo brilla quan venen orcos o Uruk-hais, a tu al cap et brilla quan sents... Exacte. Com més la miro, més m'agrada. Interpretacions, a veure, alguns ho fan molt bé. Sobretot alguns, en Ian McKellen és... Fot un paperós de l'hòstia. Ian McKellen és Aragorn ho peta, però per exemple, Legolas, a veure, Tampoc té un paper difícil, no té un paper difícil. No té un paper difícil. Sean Bean ho fa increïble. Boromir, per molt que no t'agradi. No, a mi no m'agrada en Boromir. vale, ho fa molt bé. Sean Bean ho fa Sí, superbé. sí. Elijah Wood, Sam, molt bé. Molt Els bé. altres dos, Paper fàcil. sobreactuats. Jo no estic d'acord. Sí. Estan al punt. I una altra cosa que vull posar en valor són les coreografies dels combats. Oh, Adrià! N'hi ha pocs en l'acció. aquesta pel·lícula i potser estic pensant en altres pel·lícules. Però sí que n'hi ha, sí que n'hi ha. es nota que van estar allà tancats en un país junts i vinga, entrenem i pim, Exacte. pam, pum, I per aquí, I com fletxa. plasmem a un elf, com plasmem a Exacte. un... I la lluita a final, un nan, la com- lluita final és que està perfectament executada. Total. És que és Perfecte. molt bèstia. És que tot, cada detall, és que... A Oh! veure, Val, prou de pixar colònia ja, va. Prou. Hem pensat els criticutres que, per posar-la en un context actual i veure com ha envellit, li volem fer passar un test de qualitat amb criteris que, a dia d'avui,
tenim quan valorem les pel·lícules. I criteris una mica nostres, que segur que a més d'un vídeo heu sentit que parlàvem de coses d'aquestes. Sí, i com farem, nois, aquest test de qualitat? Aquest test de qualitat constarà de 4 ítems. El primer serà incongruències, que poden haver-hi a la pel·lícula. Moltes n'hi ha. El segon serà humor del blog. En el nostre dialecte, humor del blog vol dir humor blockbuster. Humor d'aquest posat de... anem a fer una sitcom de tot. El tercer serà el test flèumic. Si hi ha algun tipus de protagonista envers el sexe femení. I si el protagonisme femení no és d'esperar a l'heroi que torni a casa. Exacte. I per últim, Què? que serà la final i màxima, és envellit bé. Home. Això és més subjectiu. Cada ítem el puntuarem cadascú de l'1 al 3. 3, o sigui, bona puntuació. I 1, terrible. Merda. Sumarem totes les puntuacions que hem fet a tots els ítems. Si la suma de tot això passa de 24, es manté com a joia. Si no, és una pedra que li ha tocat el sol, s'ha embrutit, el pas del temps no l'ha sentat bé. No. Val. Som-hi, quin és el primer test? Incongruències! Oh! Quina llista més llarga d'incongruències que tinc. Aviam, Pere, que em busco... Puntuació. Op, 0. Incongruències. Un 3! Pam! Jo, un 3 com una casa. Deixeu-me que tregui el meu paper d'incongruències. Bilbo Bolsón Sí. porta 60 anys amb l'anell a la butxaca Sí. i no és en Gollum. No, No. perquè l'Esmigol ha passat bastants més Bastants anys. més anys que Vaja, jo. vaja. És que... Canta. De cop se n'adona que... l'anell. Oh, I ara me n'adono. No, en Gollum... Està quedant retratat. Espera un moment. Escanta. Tinc més, tinc més. No li comentem nosaltres, sisplau, No. comenteu-li en els fiqueu en els comentaris perquè això... Amb tot això, al Expliqueu-li. test d'incongruències li poso un 3. Vaya matat, tio. Em fas molta ràbia, però Bravo! Vaya matat. Quina pel·lícula! Segon ítem. Humor del blog. Oh, 3 és no en té, 1 és en té. Exacte. jo li poso un 3 de estar super. Jo també li poso un 3. Jo li poso un 1 per 3. Un 3. Quin vídeo més interessant! Sí. Tu! No, però ho comentàvem abans, que ben ficat en Gimli a vegades, que és un personatge molt de rerefons, però a la vegada, en mitja batalla, pot tenir una mica d'humor i no passa res. És un humor que li ve natural de qui és i De com per és què ell. està allà. Igual que els Hobbits. Els Hobbits. Ara anem al test potser més complicat d'aquesta pel·lícula. El test més complicat que farà grinyolar els ciments d'aquesta pel·lícula que és... El test flèumic. Oh! El test flàmic. No s'aguanta per enlloc. No s'aguanta amb el lloc. Representació femenina, nul·la. Quan Zero. dic nul·la, Zero el patatero. pitjor que pots fer en una pel·lícula és aquesta pel·lícula. És que De nou que són la comunitat... A veure, tota. és que és una adaptació No, d'un però és que llibre... no només això. El Consell que determina qui serà la comunitat són potser 20 homes. Exacte, sí. És que no hi ha dones. Bueno, és que és un llibre molt antic, escrit per un escriptor molt antic. L'adaptes. Jo amb això no estic d'acord. L'adaptes. Està ja al moment Arwen, per exemple. La Kate Blanchett és una tia molt poderosa, Sí. d'acord? Però la representació és nul·la. Per tant, jo li poso un 1. Jo comparteixo aquest 1. Oh! Jo també el comparteixo. Oh! Que no arribem, Són 6 menys ja, Són 30. Anem pel 30. Però no us preocupeu perquè jo crec que ara... Ara ve! Ara ve Desempat! el desempat al test d'envelliment. Ha envellit bé aquesta pel·lícula. Ei, ràpidament, un 3. Un 3! Com el vi, quants més anys passen, millor! Tan poc CGI en aquesta pel·lícula que és que no envellirà mai malament aquesta No, pel·lícula. no, És No pot, impossible. no pot, és que no pot. Per tant, Canela jo fina. també li poso un 3. 30 punts! I 30 punts és més de 24, Oriol? Sí! He patit, he patit! El test flèumic l'hem suspès. Per tant, què vol dir, això? Vol dir que aquesta pel·lícula, El Senyor de los Anillos, La Comunitat de l'Anillo, segueix sent una joia del cinema. I per tant, és un imprescindible crític. No tingueu prejudicis de, no, una història molt fantàstica, no em friqui. ve, és molt friqui. Doneu-li una oportunitat. I així per amanir, perquè no diem quina és l'escena o què... El millor moment. El millor moment. Millor moment de la El pel·lícula. millor moment de la pel·lícula. Va. Per mi, el moment de la pel·lícula no podia ser un altre que el d'un vell torturat. Un vell torturat fent Com no. The Ultimate Sacrifice és Gandalf en el moment s'està enfrontant al Balrog
Corred a insensatos. les mines de Moria. Els segons que venen després, quan ell cau, la banda sonora comença a venir. A l'Aragorn li volen fletxes. Càmera lenta. Fixeu-vos que una fa... I l'estila. Sí, és que és brutal! M'agrada molt, a mi molt, l'escena de la batalla a Mòria. O sigui, tota la batalla de la sala aquella, perquè estàs allà dient, ui, ara els veuré lluitar, Ja. No, però a més, en plan en sèrio, Perfectament. Oriol, quin Doncs- és el teu millor moment? Jo. És que és un personatge, ja ho he dit, que cada cop, quan més cops la veig, més m'agrada i més l'entenc, i és en Boromir. Oh, I quan en Boromir es mor, amb l'espasa en la mà, i mira l'Aragorn, el que al principi li té gelos, però després li diu, mi capitán, mi rei! És que, Oriol, aquest moment. És que ploro només de pensar-ho, tu. Mira si s'ha sacrificat, que per sort, És que que hater. el sarcòfag. Que hater. Quina ràbia, tio. El sarcòfag. Quina ràbia. Bueno, Anem acabant el vídeo, dir que, no? si us ha agradat aquest format, si us agrada que tornem enrere al passat, agafem el cotxe amb Marty McFly i tornem enrere al passat, dieu-nos als comentaris quines pel·lícules sí. trobeu que són joies del cinema i que hem de posar sota aquesta lupa. Volem saber quines Vinga. són les vostres joies. Ho I volem. la pròxima pel·lícula que fem serà una d'aquestes que vosaltres hagueu posat als comentaris. Si us ha agradat aquest format, però a més si us agraden aquests tres nois que veieu aquí i agrada us el fan cinema. riure, us agrada el cinema i teniu ganes de saber més, subscriviu-vos al canal de YouTube. I compartiu aquests vídeos. I sapigueu que també tenim Twitter i Instagram. Allà un parell de comunitats ben maques que, ei, seguiu-nos també. I res, Bueno. tu, esperem les vostres joies. Ei, De veritat, nois, jo nois. les espero Les amb espero. delit. Es desfà l'embúsia, Puc arrencar? Oh, ja era hora! Espera, Cinturó, cinturó. Marxem, Vinga. nois. Que flueixi, Que arrenquem. flueixi! Opa-li! No ets res. Tot això, al Expliqueu-li. test d'incongruències li poso un 3. Vaya matat, tio! Em fas molta ràbia, però t'aplaudeixo. Bravo! Vaya matat! Quina pel·lícula!